Soc una noia que visc a Hostalric des de fa 24 anys. Vaig anar al col·legi Hostalric, el primer equip de bàsquet va ser Hostalric, després a mínim va fitxar l'Uni Girona i vaig fer de preinfantil a júnior de segon any i després vaig marxar a l'Arenys 2 anys i cap a Amèrica 4 anys. Vaig voler provar a fer un challenge per mi mateixa i tampoc era gaire bona estudiant i també va ser un challenge amb tema estudis, més que res per l'anglès, que era tot una nova llengua, en plan que tu et penses que saps anglès però la que arribes allà és molt més complicat del que sembla. I res, vaig treure la carrera i 4 anys vaig anar pujant d'equip, de junior college a la NCAA i fins a acabar el meu any sènior. Al principi, el primer any, tenia clar que volia acabar la carrera i tornar, però després, a l'últim any, quan ja vaig conèixer gent, vaig trobar molts amics i tal, em vaig voler quedar, vaig trobar fins i tot treball, però per temes de la pandèmia no vaig poder marxar cap allà. Vaig trobar treball a Brooklyn, però res, ara mateix estic aquí i ara només estic visquent el moment i de moment estic aquí. Sí, és complicat, a més perquè vaig haver de decidir buscar un treball per al tema econòmic, però amb ganes i il·lusió tot es pot tornar, és com una petita lesió d'un any, suposo. M'ho haig d'aprendre així. Sí, la veritat és que em va sorprendre molt, però no ho sé, realment vinguent d'en Pere va ser com familiar, perquè fa molts anys que ens coneixem i ell em coneix molt bé. Cada dia una oportunitat per posar-me en forma, per estar a tope, per ser la jugadora que era i sobretot per millorar.